conèixer i ara el següent haurà de ser anar més enllà de les persones que heu vingut que heu assistit al congrés i que tota la ciutadania de Taleri de la província està observada i informada del que tenim així a la comarca. Bé, continuem en la següent ponència, l'última d'aquesta part del matí, a càrrec de Cristina Escrivá Moscardó. El títol de la ponència és Estudiar en l'Institut Obrer, una trinxera contra el feixisme, jo diria una altra trinxera. Una altra trinxera, estem parlant de trinxeres, la ponència de Cristina ens parlarà d'una altra trinxera, diguem-ne, més social, però no per això deixa de ser més trinxera. Cristina Escrivá Moscardó és escriptora, investigadora i documentalista. Està especialitzada en la recuperació del legat cultural i històric de les dones i la seva contribució a la guerra civil. Ha publicat més de 100 assajos en editorials nacionals i internacionals i en diferents universitats. També ha conreat diferents camps, destacant especialment les seves recerques sobre història sociocultural referits a l'àmbit de l'educació republicana. I també ha estat comissària de diverses exposicions i, a més, és autora o col·laboradora en diferents documentals. En l'actualitat, Cristina coordina la revista Lectures de l'Institut Obrer, que és una revista de pensament i acció social, i és presidenta de l'Associació Cultural Institut Obrer Vegana en la recuperació de la memòria històrica del País Valencià. En ella dirigeix un grup d'investigació que està vinculat a la Universitat de València. El grup es diu GIACHI. Cristina també és presidenta de l'Associació Valenciana per a la Investigació en Fons Orals de la Universitat d'Alacant. Com veieu, estem davant d'una dona sobradament documentada i experimentada. I sense més, li dono la paraula, que segur que és més interessant que dir-ho vos. Cristina, no vulguis. Gràcies, molt amable. Moltes gràcies a l'organització d'aquestes jornades. Com molt bé has dit, jo vaig a parlar de les persones, d'aquest patrimoni també, de la memòria que també tenim que tindre en compte. A més, l'estar així en aquest castell, ahir no vaig poder vindre, que segurament haguera gaudit molt el recorregut del castell, perquè en un projecte que vaig fer al voltant de les colònies escolars, aquest castell, jo penso que la majoria de vosaltres sabeu que va ser una colònia escolar, la qual tenim una pel·lícula que vam documentar i a més vaig fer una entrevista així, una dona que diu Conxeta, que surt en el documental, o sigui que estar així en aquest espai, jo penso que tenim mirades de segles, que els tenim ahí i que tot són, com molt bé s'ha dit així, part dels nostres arrels. I també, com s'ha dit, jo no vaig a parlar de lo que és les línies que m'agraden molt i els civils, sobretot. Tinc que enumerar que així ja s'ha dit molt a Penduran, amic personal, del qual vaig els dos encetar el projecte de fons orals de l'Institut Obrer, l'associació que, com s'ha dit, ara em toca precedir perquè ja les persones que van participar en aquest projecte han faltat tots. Era una dona a Madrid, però ja té 102 anys. És molt important saber, a través d'esta font oral que després n'hi ha que documentar, què és el que va passar. I ahir és quan entrem en aquesta presentació que vaig fer, faré ara. Me sentiu bé? Me poso mal-se o esteu mal? Bé, nosaltres com a associació tenim més de 35 anys ja d'investigació i hem investigat les diferents branques que han sortit del projecte de l'Institut Obrer, un projecte educatiu en guerra, un projecte molt il·lustratiu en aquesta època per a més de 800 alumnes que van passar per els instituts que va haver a més de València, a Sabadell, a Madrid i a Barcelona, i per tant nosaltres anem ja escudrinyant un poquet totes les vessants
que comporta aquest projecte educatiu, que era un batxillerat abreviat en 2 anys, en mesos, en 6 mesos cada curs, que anaven directament una volta. L'ideal haguera sigut haver guanyat la guerra i haver acabat l'institut, no va poder ser, però encara sí, totes aquestes persones, totes molt sabioses, van passar per unes proves d'aptitud per entrar a l'institut, no van acabar, però després directament anaven a ingressar en la universitat i encetar després un projecte com el que possiblement totes i tots tenim en el cap quan lo nomenen, que és la residència d'estudiants. Anaven a passar a una residència, tot pagat, tot sufragat, inclús ells tenien un sou per estudiar a l'institut i anaven a ser aquesta élite, per així dir, que anaven a reconstruir el país després de la contesa. Són unes persones que després van quedar frustrades totes, pràcticament, i encara sí es van juntar en l'any 1975, en l'estiu, encara Franco no havia mort, i a partir d'ahí és quan s'enceta aquesta memòria entre ells i després, a partir de l'inici del segle, Pedro Urbanillo van fer les entrevistes. Bé, aquest assalt pedagògic que es va desenvolupar durant la República, que ja he dit les seves característiques, la gran majoria dels xics se'n van anar al front. I ahí és quan ja entrem un poc més en el que és el tema que es pertocarà. Ells van fer un bastió cultural entregant-se a l'estudi i després es van entregar a la guerra. Van participar en la batalla de l'Ebre la gran majoria. Aquest inici del projecte que es va fer en Largo Caballero, con el comunista Jesús Hernández en la cartera del Ministeri d'Instrucció Pública en aquest moment, després va continuar en l'altre ministre, en Segundo Blanco González, del moviment llibertari. Tenim aquestes dues fases, i també és important que ho diga, perquè una gran part de l'alumnat que va entrar després d'esta primera fase, de la primera convocatòria, que la gran majoria pertenien a la Federació Universitària Escolar i a la JCU, després la gran majoria van ser ja llibertaris, també aprofitant aquesta ona llibertària a través del ministre anarquista, que no se parla molt d'ell, és més desconegut, de torne a dir, Segundo Blanco González. Què van fer quan Segundo Blanco González estava en el Ministeri i encara abans de que ell entrara? El moviment llibertari va fer l'internat Escola Durruti. Si digues per aquest llibre, per favor. Este és un projecte que va sortir de les entrevistes, que lo torno a dir, que Pedro Urbanillo van fer. Una persona va dir que va estar en l'internat Durruti preparant-se per a l'institut. A partir d'ahí va sortir l'oportunitat i vas poder fer aquest llibre ja totalment focalitzat en què era l'internat o Escola Durruti. I ho he portat també perquè de Benaguasil n'hi havia una persona que va entrar, lo tenim documentat, una persona de Vilamarxant, de Vilamarxant tenia una, per dir-ho de la comarca, i de Benaguasil n'hi havia com a mínim 6 persones que van entrar en el Durruti. El Durruti era un plagio de l'Institut Obrer, l'Institut Obrer ja estava en 6 mesos, i el que van fer és, en 3 mesos, preparar a xics i xiques, no ho he dit, l'Institut Obrer, el modèlic que tenia i el modern era que no tan sols les pagaven per estudiar, sinó que era un internat mixt. És el primer internat en el món mixt, no n'hi ha un altre. És que a voltes, no sé,
No soc de Bilbao, però tenim que dir que el primer internat mixto va ser així a València. Van entrar primer 13 xiques, després van anar incrementant-se. Bé, en el segon semestre del Durruti va entrar més del 75% de l'alumnat. On estava l'internat Durruti? L'internat Durruti estava al barri de Belluters, a València, en un exconvento també, el mateix que l'Institut Obrer, estava en l'edifici dels jesuïtes, que havien deixat a partir de l'any 32 totes les organitzacions religioses no podien exercir la indústria de l'educació i, per tant, en l'Institut Obrer era l'espai que actualment és el Padre Arrupe, només entres a València, a Creuers, és l'Institut Obrer, que a més es va refer, per així dir, per dins, van obrir finestres i grans personatges com, per exemple, Sánchez Arcas, que és el dissenyador de la ciutat universitària, és el que va fer aquesta remodelació. Tots els diners que eren necessaris es van juntar per a que aquest projecte, que era modèlic per a la República, en una gran propaganda, estigués endavant. Bé, però no passa res, perquè el Durruti també tenia un espai fantàstic. I ahí també xics i xiques van estudiar, es van preparar i van ingressar. Per què Durruti? Durruti, primer, era un mite. Durruti va faltar el 20 de novembre i a continuació és quan ja es va generar l'internat Durruti, novembre del 36, i el Durruti és ja de març del 36. Així tenim també una font primària, una documentació d'una dona que vol entrar a l'Institut Obrer. Tots els que entraven estaven avalats per el seu sindicat antifeixista o recolzats també per els partits polítics. Aquí diu que havien rebut una circular i que volen entrar a l'Institut Obrer. I és una dona, Elodia, qui vol entrar. A més, és molt tendre perquè diu que este sindicato envia la compañerita en l'Obrer, de una forma també. Realment seria una xiqueta perquè l'Institut entrava de 15 a 18 anys, persones que no havien cursat normalment, estaven fora del que és el sistema educatiu per l'edat i per això es va fer l'institut. En totes les organitzacions polítiques es tenim una imatge de Vidal, de Lluís Vidal, en l'hemicicle de l'Ajuntament de València. Les joventuts totes recolzaven aquest projecte. Les dones, com he dit, que pràcticament totes tenen després la seva fitxa al Centre Documental de la Memòria Històrica. En aquest cas és una llibertària que va passar per Durruti, Ángeles Espí Silvestre, que no és que tan sols la vam entrevistar, sinó que també ens va obsequiar en uns llibres que té un en francès i jo tinc un en castellà, que ella molt amablement, no tenia pràcticament família, no se lo va fer. Este és un poema que ella va fer d'una oda a la República i en un dibuix del seu pare, que si me permetiu vaig a dir que el pare d'Ángeles Espí, Francisco Espí, va anar al front en el seu fill de 16 anys, va acabar en un camp de concentració de França, d'ahir es van enrolar després en la Segona Guerra Mundial, van caure i van estar entre els dos en Mauthausen, van sobreviure als camps de concentració i apàtrides, van anar on estava Ángeles Espí, que estava a Orà. I quan arriben a Orà, el pare mor en un accident de tràfic i el fill en un atemptat. Per tant, una vida de patiment no tan sols ja per a aquests dos personatges que realment tenen una pel·lícula, sinó per a ella la forma també de patir, perquè ella també va sortir en l'estràmbul del seu nòvio, ambos d'Alcoi, i quan arriba el nòvio de tuberculosis, falta, ella, una xiqueta de 7 anys pràcticament, va tindre que fer de tot, menys prostitució, va dir que va fer de tot per a sobreviure. Bé, aquesta dona sempre parla d'ella perquè, a més, era una feminista increïble, que hi havia que l'única
persona que li pot dirigir era ella mateixa, perquè tenia ella la seva pròpia moral, no? Això està molt ben valorat. Les dones, que vaig a parlar ara, introduir el tema de les dones de l'Institut Obrer, quan l'alumnat es va majoritàriament al front, ja no és que és la leva del Viveró, sinó encara són els voluntaris que es van anar en 16 anys i van patir, perquè si van patir la batalla de l'Ebre, van fer de padrines de guerra, no? Entonces tenim així informació primària que ens ha arribat, ara tenim un arxiu, perquè afortunadament estem arxivant l'arxiu, abans era un magatzem de material, ara estem arxivant, que si tenim una carta del 22 de setembre del 38 i que a més de fer aquesta correspondència que és per salut mental moltes voltes que es feia a l'alumnat, ella està dient que a més l'han fet madrina d'un batalló d'enginyers i que estava supercontenta. La paraula final de la pàgina paisada diu la paraula contenta, estava molt contenta per ser madrina. Però també si se llig bé, diu que la persona que li està demanant aspirines, ella diu, desgraciadament no tenemos aspirines, no? Es nota també aquesta forma i aquesta precarietat que tenim durant la guerra. Elles també ajudaven també, com diu el cartell, que tu que distes la vida al niño, salva la muerte al hombre, van participar en les campanyes de transfusió de sang, unes campanyes que se van fer molt adient i que també ahí es parla molt del doctor Betun, el canadenc, molt important, però així tenim també una valenciana que és Mercedes Maestre, que és la que va també participar en primera persona a portar sangre al front, no? És la primera volta també que es fan aquest tipus de prestacions sanitàries, de lo que és la sang. Aquest cartell, a més, no es valaria d'haver posat perquè és de Rafael Penagos. Rafael Penagos va ser professor de l'Institut Obrer. I entré també de nou a l'Institut Obrer per a dir que no tan sols el gran Rafael Penagos, el que va fer el dibuix de la dona espanyola, aquesta dona tan bonica que sortia sobretot en les revistes gràfiques, estic pensant en blanco i negro, per exemple, aquesta dona tan bonica i tan ja moderna, tan d'art déco. A partir de Penagos m'he servit per a dir que també era professor de dibuix, Francisco Carrero Nieto, Rafael Pérez Contel, o per exemple l'escultor Alberto, que és el que després de l'Institut Obrer, d'estar uns mesos, va anar a contribuir a lo que és l'exposició internacional de París i va fer aquesta escultura tan fantàstica que ara hi ha una reproducció en l'esplanada del Reina Sofía del pueblo espanyol, que és una estrella que mira hacia el cielo. És del gran Alberto, un personatge molt desconegut, que a voltes sí que hem sentit de l'Escola de Vallecas, que va fer ell l'Escola de Vallecas, que l'Escola de Vallecas era sortir a la natura i reproduir el que la natura mateixa dia. No era una escola física, sinó és el que ell va anomenar així les seves passejades. Les assignatures de l'Institut Obrer no tenien clar política, ni llatí, ni res. Les llengües moltes no estaven, però sí el que tenien són, que això ara se diu i sembla que no se pot creure, les mateixes hores lectives, dibuix que matemàtiques. Necessitaven que la creativitat estiguera dins de l'alumnat per a poder seguir estudiant i ampliant els coneixements. Dibuixos de Rafael Pérez Contel, una imatge de Luis Vidal que està el general Elo, mostrant ja a l'alumnat aquesta necessitat que tenien també de reforçar el front. Aquesta és la quinta del 40, però després també va haver les quintes cap a baix.
Així els tenim en una imatge en la porta de l'Institut Obrer. L'armament que tenen és de fusta, no és un armament que no és real, i ahí en l'anverso d'aquesta imatge ja es diu que és la quinta del 40, per això sabem que l'altra és del 40, aquesta és del 38. I la primera persona que està ahí, l'alumne este, hem reconegut alguns, però el primer, el que porta el xupetit, aquest home va treballar després en Ràdio València. Alguns d'ells van fer carrera després de l'Institut Obrer Escoig. Fins fa poc la seva filla també se sentia en la ràdio. Què és el que passava? Quan se n'anaven al front, i així tenim la capçalera de l'Institut de Segona Ensenyança de l'Institut Obrer, així tenim en aquest cas el comissari director, Eugenio García Lomas. El primer comissari director va ser Jesús Hernández, no diu Jesús, Hernández, Jesús el ministre. José Hernández, que el cognom és igual, va sortir prompte de l'institut. Després el comissari director va ser una altra eminència, que és el professor Enrique Rioja, que es va exiliar a Mèxic junt a Machado, és la imatge que tenim també de la sortida de Machado a França, qui estava també, un dels que estava en ell, era Enrique Rioja Loyanco, i aquí en aquest cas és Eugenio García Lomas. Després va ser, perquè Eugenio García Lomas va entrar també per Quintes a fer tasques militars, i després va ser Núñez de Arenas i de l'Escosura, també una altra eminència. Bé, aquí el que està dient que el comissari director de l'Institut para Obreros, certificat per l'alumne Francisco Avis Benito, ha fet el primer semestre, però que ja entra en files, però que guardaven la plaça per a continuar. Molts de l'alumne de l'Institut Obrer va participar també en milícies de la cultura, com va ser, per exemple, Emilio Montoro, i alguns d'ells, com ja tenien uns coneixements superiors a la resta de lo que són els soldats que entraven per Quintes, van fer també de lo d'antigàs, van fer cursos a Madrid d'antigàs. Quan, per exemple, aquest home que és Ramon Onsurbi Lorenzo, que darrerament la seva filla ens ha fet el regal de portar la documentació del pare per a l'arxiu, quan aquest home veu que en els seus 16 anys, els seus companys que tenien d'ésser que es van al front, ell el que va demanar és dedicatoris. En aquest cas, he triat aquesta, que diu: a mi camarada de clase y estimado Onsurbe, es va al front el 2 del 12 del 37 i al costat d'ell va posar muerto en el Ebro. Circumstàncies de la vida. Així tenim l'Ebro, que tots diuen els que van passar en Bargasses, ahí estan passant, i aquí lo tenim. Este xic va faltar en l'Ebre. Ahí està llegint un llibre d'Història i Arte. Correspon a Ferrer Castelló. Juan Ferrer Castelló. Clar, nosaltres hem anat a més, i com ara es pot investigar molt a través d'arxius digitals, en aquest cas tenim del Ministeri de Defensa Nacional, hem posat el seu nom i sale. Apellidos Ferrer Castelló, nombre José Joaquín, d'on és, on està i on ha faltat. Diu la data de naixement, 2 del 3 del 21, i al costat diu desetats. Com aquesta persona hem trobat 9 alumnes de l'Institut Obrer que van faltar al... A més, també alguns d'ells, en el Centre Documental de la Memòria Històrica, també surt que ha faltat, no? És com una segona corroboració de la primera. I així els tenim a la resta sortint cap a França. Molts d'ells van passar per tots els camps de concentració, barraquers, arxellers, tots els de França. Així tenim alguns, ja, algunes fitxes de per què estan, de què se les acusa, per pertenir a la JSU, la Joventut Socialista Unificada.
que així tenim de dones, el Paró, Rosa, Daniel, Meriel també va faltar. I jo crec que ja he anat corregent i ja no sé,